Ara que el braç potent de les fúries de terra, les ciutats ideals que volien bastir, entre runes de somnis, colgats, més prop de terra, pàtria, guarda'ns, la terra no sabrà mai mentir. Entre tants crits estranys, que la teua veu pura ens parli. Ja no ens queda quasi cap més consol que creure i esperar la nova arquitectura. I amb què braços més lliures puguin ratllar el teu sol? Qui pogués oblidar la ciutat que s'enfonsa, més llunyana, més lliure? Un altre n'hi ha, potser, que ens envia per sobre d'aquest temps presoner. Batecs d'aire i fe, la d'una veu de bronze, que de torres altíssimes s'allarga pels camins i eleva el cor i escalfa els peus dels peregrins.